Sabeu que estem aquí per al tema de la tertúlia sobre el Jaume Viure Ninoy. Malauradament no el tenim aquí perquè ell ens va deixar el 2001. I bueno, així com a referència direm que va ser el primer, juntament amb tres més, va ser el primer alumne de l'escola de la promoció de la primera promoció d'alumnes que van sortir després de la Guerra Civil, que bueno, va fer tot el recorregut, que és fins a arribar a mestre jardiner, i que bueno, jo m'imagino que a l'escola de jardineria hi havia un impuls per treballar i per progressar en el tema d'Albert, i bueno, ell se'l reconeix perquè va crear empreses que van comercialitzar i van estendre, bueno, produir i comercialitzar planta ornamental, principalment arbres, i que la seva abast va ser tota la península. Vull dir, ja després, si cas, el que ens explicarà la seva vida ja ens ho dirà. Bueno, no tenim el Jaume Viure, però tenim la seva família, i en concret el Josep Maria Viure, que és el que ha recollit informació i que l'ha treballada, i que ens farà un recull de tota la trajectòria, dels seus avenços i bueno, tot el que ell ha pogut conèixer del seu pare. Presentaré el Josep Maria, que és el fill del Jaume Viure, que també és exalumne de l'escola de jardineria. Ell va treballar amb l'empresa familiar durant uns anys, i després, ja, bueno, a part de fer moltes estades a l'estranger, formatives i de treball, finalment, bueno, va crear unes empreses després, quan, diguem, quan va acabar l'empresa familiar, i en concret va estar al Marroc, a Casablanca, va ser soci fundador d'una empresa que es diu Agri Chouga Landscaping i Pepineries a Casablanca, al Marroc, no? Des del 2019 el tenim aquí i porta la direcció de la jardineria al complex Hotel a la Briga de Sagaró. Ell va estar 10 anys al Marroc, no? 10 anys treballant amb aquesta empresa. Bueno, això és un recull breu per centrar on som. Evidentment, això és una tertúlia, hi ha gent que és del grup, però hi ha gent de fora que ens ha semblat molt bé que vinguessin, que són companys del Josep Maria, exalumnes de l'Escola de Jardineria. I bueno, també abans de que us presenteu, perquè així el grup us conegui, vull dir que és molt interessant que els que sou aquí, a part de lo que pugui dir el Josep Maria, de l'empresa, del seu pare, de tot el que va en relació al cultiu i la comercialització de les plantes ornamentals, sabeu que com a tertúlia podeu intervenir si teniu algun tipus de informació referent a aquella època. Clar, ara parlarem dels Viure, però hi havia altres, diguem, persones que van sorgir de l'escola de jardineria que van fer coses importants en el moment, en aquella època, als anys 60, 70. Bueno, va ser un moment dolç, jo crec, perquè va haver-hi com un boom, un desenvolupament. O sigui, van passar de no res o de molt poc a estendre's tot aquest tema de la producció de plantes i de l'enjardinament a gran escala. Bueno, que us convido que tranquil·lament, pues, si voleu intervenir en algun moment perquè penseu que hi ha alguna cosa important a dir, pues, ho digueu. Si voleu que comencem a parlar una mica del tema del meu pare, no sé si el teniu conegut, bueno, ell sí, segur. Si el teniu més o menys conegut, si el teniu nomenat. Bueno, passa que malauradament l'empresa ja fa 20 i escaig d'anys que va plegar,
Però bueno, a la seva època va ser un personatge, va fer una bona revolució dintre el món de la jardineria. Vull dir que va ser un crac de l'època, però bueno, això ja ha passat, desgraciadament. Total, una mica per entrar en tema, el meu pare és de Cardedeu, va néixer a Cardedeu, va néixer el meu avi Alfons, que es deia com el rei de l'època, la iaia Trinitat, i bueno, tots dos eren, el meu avi era barber, sempre dic que era barber, potser de sol li venia allò de les plantes, però bueno, els meus avis estan aquí al costat, tinc molt bons records d'ells, la veritat. No sé per què sempre tenim molt bons records dels avis, és algo molt curiós a la vida, però és veritat. Bueno, eren gent molt humil, ell era barber a Marata, és un petit poblet que hi ha 5 o 6 cases, i bueno, va anar a fer a l'època de la guerra, a fer de masover a Cardedeu en una casa, davant de l'estació, que es diu Campons Llibre. L'avi i ella feia doncs, de jardiner, feia de comprar el carrer, feia anar a comprar el pa i feia el que feien abans, quan venien els senyors de Barcelona i totes aquestes coses, que ara deuen moltes cases d'aquestes. Bueno, la iaia treballava en una fàbrica textil molt important que hi havia a Cardedeu, encara està en peu, ara l'ha agafat l'Ajuntament i l'estan reformant. I, bueno, i tots dos van tenir el meu pare, va ser 7 mesó, a pesar que feia 1,94 o 1,95, va ser 7 mesó, era molt petit i sempre em xocava molt, els explicava el Xavi i l'Alba, que bueno, aquella època no hi havia incubadores, no hi havia res, i el tenien amb una capsa de sabates embolicat de cotofluix, perquè clar, poca cosa. Després es va fotre molt gran. I bueno, són coses d'aquelles que et van quedant, no? Bueno, doncs després, a mesura que va passar el temps, el pare es va anar, bueno, li van agradar la jardineria, es van entrar dintre del tema, i l'únic que hi havia, o el que hi havia millor, era l'Escola Jardineria de Barcelona, que era ben bé la postguerra. Era 4 anys després d'haver acabat la Guerra Civil. Van començar el curs, crec recordar que eren 4 persones, a l'Uli, que era de Mallorca, espera, que em posen la xuleta, però és que no tinc les ulleres. Ara, l'Antonio López, Jorge Rodes, el meu pare, i a l'Uli. L'Uli era un alemany que va venir d'Alemanya amb bicicleta, és curiós, i se'n va anar a Mallorca amb bicicleta. I l'Uli va estar tota la vida treballant a Mallorca, va ser un bon jardiner a les Illes. Bueno, van fer el curs, eren molt poca gent, crec que el senyor Penyell ja els hi donava alguna classe, crec, no ho sé, exactament no ho sé, però bueno, el senyor Penyell sempre deia que estava content d'haver-me tingut a mi d'alumne i el meu pare d'alumne, per tant, algú li devia donar honor o altre, suposo. Bueno, l'escola no sé si devia ser molt més petita aquesta, perquè eren 4 alumnes, era ben poca cosa, no? Pues, bueno, allà es va treure el títol de jardiner, després va treure el títol d'auxiliar de jardiner, l'any 49, i després el títol oficial, el 51 i el 68, el mestre jardiner. El mestre jardiner després els hem anat tinguent nosaltres. Una mica com a explicació o com a curiositat, perquè són aquelles coses que et van quedant en el cap, era que bueno, en aquella època no hi havia diners, evidentment era la postguerra i un masover tampoc era un senyor que es guanyés molt bé la vida. Pues, bueno, els avis no bevien vi per pagar-li el bitllet del tren per anar a Barcelona. Com que van obrir una petita floristeria a Cardedeu, pues, bueno, el meu pare els hi portava les flors del carrer Girona. Si anava, portava, la meva àvia li donava les flors, et portava les flors en el tren, bueno, era una altra època, no? I bueno, aquí surt una foto encara, de les primeres, surt el meu avi i la meva àvia, que encara es deia Jardineria Viure. Jo això no havia ni viscut. Aquesta és la casa dels avis. La foto és la meva àvia i el meu pare, bueno, són fotos que hem anat recuperant, que tenim a la família. Bueno, doncs el tema va ser una mica així. Després, acabada l'escola de jardineria, bueno, van començar a tenir un petit terrenet a Cardedeu. Allà van començar a fer alguna cosa de planta de flor per la floristeria, però Cardedeu era un poble molt fred, per tant poques coses podien fer, i començar a fer planter. Planter de xipre, planter de macrocarpa, planter de bueno, cosetes que es feien a l'època amb el tastet de fang, i allà van començar a fabricar una mica el que
engendrar una mica el que després va ser Cultius Viure, que va ser l'empresa gran, no? Què més us anava a dir? Quan es va fer tot això en aquest petit terreny, encara existeix, però bueno, ara ja, malauradament ja hi ha cases, el pare va, d'aquí va passar a comprar una petita finca més amunt, tirant cap a Cànoves, i allà va començar el viver. Allà van començar, bueno, hi ha un lloc, encara hi ha una parcel·la, que hi ha un xiprés que l'avi sempre em deia que d'allà havien tret les llavors de quantitat de xiprés que corrien pel país. Dic que, bueno, allà es va començar el viver, es va començar a fer. Bueno, aquí a la foto podeu veure el meu pare i ma mare encara és viva, encara que pobreta ja ha perdut bastant el cap. El meu pare es veu que era un tiarró total. A la dreta estem tota la família, érem família numerosa a l'època. El meu pare, ma mare, els meus germans, tres noies, dos nois. La més gran va morir, per desgràcia, quedem els quatre. La foto aquesta de baix, petita, aquesta sóc jo i, bueno, jo, el burro va davant. És la meva germana, la gran, la que ens va deixar, i aquí sóc jo, a la nevada que va haver-hi l'any 62. I l'altra estem tota la família ja més grandets, vull dir, tots els germans. Vull dir, aquesta és la família que d'això. El meu germà segueix dintre el món de les plantes, els altres no el segueix ningú. Estan al món de la docència i no d'això. Dic que... Què més m'he deixat, Alba? No. Allà està, les finques... Vale, sí, bueno. Sí, com a part semi, diguem, curiós. Bueno, jo és que, clar, ho tinc molt vist i molt parlat i no sé si és curiós o no és curiós. Abans totes les plantes, no sé com, si sabeu més o menys com funcionava, tot anava amb el tastet de fang, evidentment el plàstic era impossible, i després hi havia uns testos de fusta que es feien servir molt pels arbres de Nadal i tot això, que els fabricaven Hostalric, i després hi havia el que dèiem els sapallons en boga, això, aquests que mouen el cap ho han sentit. Hola, Dani. El Dani també és de la colla, de Jardines. Bueno, ara estem quasi ben empatats, veus? Si fem una guerra estem quasi empatats. Gràcies per venir, eh? Està xivant. No, el restaurant no era nostre, allò. Bueno, passa que ets benvingut a fer les pràctiques a casa. I clar, suposo que se'n recorden de les coses més aviat divertides que les no tan divertides. Pues a l'època es feien els sapallons de les plantes, es feien en boga, el que en castellà es diu Enea, i això ho anàvem a buscar nosaltres mateixos, a la riera de Cardedeu, a la riera de la Roca, es posava a secar i després amb allò s'embolicaven les plantes. I coses que avui en dia tot això només faltaria que existissin. No? El que em deia la meva estimada esposa, el primer viver, bueno, va començar evidentment molt poqueta cosa, continuàvem a fer plantes, continuàvem amb les típiques bandejes amb ciment al mig i al costat terra, tornàvem testo, tornava plantadet, i després el meu pare va començar a veure que el mercat el que volia eren plantes grosses, i va començar a fer plantes a terra i planta grossa. Planta grossa, vull dir, tant parlo d'arbust com de conífera. Pel tipus de terra de Cardedeu i pel tipus de, bueno, de clima que tenim, va dedicar-se molt a fer tot el que era conífera, tot el que era xiprer, el que era pi. Primer, evidentment, vam començar, hi ha unes fotos molt curioses, que vam començar fent arbres de bosc, fent tot el que eren pins, el que eren alzines, sureres, oliveres, tot això, bueno, vam estar molts i molts anys, vam anar a Andalusia a buscar palmitos, bueno, coses avui que impossible de fer-se, no? Per mà d'obra i per preu, impossible. Però bueno, era una altra època, i era l'època doncs, que el meu pare tirava molt fort el carro, va començar a tenir molt bons clients, vam agafar l'Ajuntament de Madrid, vam agafar l'Ajuntament de Barcelona, l'Ajuntament de Sevilla, que teníem el bon amic Elias, el Pepe. Bueno, van començar a tirar molt fort amb totes aquestes coses, i bueno, es va dedicar a fer tot el que era aquest tipus de planta recuperada, perquè era
una forma de fer-ho de pressa. Es venia molt, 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 molt a Madrid, molt a Madrid. Jo recordo que sempre em deia el meu pare, coses que avui és impossible, que el telefonaven i li deien: Jaime, manda planta. I deia: ¿qué planta quieres? Verde, que sea verde. I que no importava, fossin xiprers, fossin pins, fossin alzines, fossin arbossos, tot servia. I jo me'n recordo d'aquella època. Tot això marxava, hi havia pocs vivers. El meu pare va aprendre molt de Mas de Llavaneres, d'en Pere de Mataró, que malauradament tampoc existeixen avui en dia ja, però bueno, que eren gent que també a l'època havien fet molt, molt bon, bueno, molt bon viver, molt bona planta, i d'aquí va anar sortint i anar tirant tot el tema endavant. Però bueno, el viver va començar així, planta petita, de planta petita vam començar a fer arbust, els arbustos bueno, es van anar posant en testos, van anar fent planta de recuperació, i bueno, va ser la forma de que va sortint i va anar creixent. D'aquesta finca doncs, va comprar una altra, la finca principal que es va comprar va ser, on diuen ells, on hi ha el restaurant i el cafè, està a la benzinera de Cardedeu, just a la Cruïlla, i allò era bueno, la botiga i el viver de cultius viure. Durant molts anys allò va ser bueno, la meca de les plantes en aquell moment. Mira, aquí tenim alguna foto, el meu pare, llarg com un ciri, a Cardedeu a la Professó, i aquí ja van canviar el nom, ja no era jardineria i viure, aquí era cultius viure. Aquest va ser un dels primers treballadors que vam tenir. Però al principi fèiem alguna de jardineria, molt poca cosa, i bueno, al final van quedar dues persones fent jardineria i això es va anar dilapidant i es va anar acabant. Però bueno, això també deu ser l'any del fred. Aquestes fotos són divertides i simpàtiques. Això és com es treien els arbres del bosc amb un ase, dic que Déu-n'hi-do. Hola. I a la que hi ha el tractorat aquest petit, això que no sé ni el que deu ser, això era el viver que parlo jo d'anar cap a Cànoves. No ho sé, això no deu ser ni Pasqual, i no devia existir ni la Pasqual encara. No sé el que és, la veritat. I el que està al costat és el meu avi, l'Alfons, que bueno, sempre estava dirigint la història. Hola. La de baix és una foto típica de fa molts anys, va ser el primer vehicle de casa, una furgoneta, un Alfa Romeo, que aquí l'estaven batejant per Sant Antoni. Bueno, era el que... Abans d'ahir, no? Sí, la matrícula comença per un 2, vull dir que bueno, pot ser que sí. Dic que bueno, això la veritat és que són fotos molt divertides. A veure, perdoneu, eh? Si algú té alguna pregunta, feu, eh? Perquè és molt avorrit, un monòleg. Bueno, també era divertit, no? Divertit a l'època, era real. S'enviaven quantitat i quantitat. Jo crec que tots els arbossos que hi ha a Madrid havien sortit de Catalunya, perquè, vamos, o sigui, era una bogeria la quantitat d'arbossos que es van arribar a enviar a Madrid. I trailers, i trailers, i trailers, i trailers. Jo crec que a Madrid no hi havia ni arbossos, no devia haver-hi el de l'osso, i nosaltres vam fotre el resto. L'arbre de Nadal de Barcelona també el posàvem nosaltres, l'arbre de Nadal de Madrid el posàvem nosaltres, això encara me'n recordo que anàvem a buscar espinelves. Bueno, a l'època hi va haver-hi molt, molt moviment. Dic, podeu veure, vamos, maquinària últim model, fantàstica, però bueno, són fotos molt divertides. Aquests palmitos venien de Galícia, anàvem a Cabo de Gata a buscar-los, i els últims vaig estar jo a buscar-los, i era el que anàvem fent. I aquest camió del morro llarg, el que estava a les mans aquí, és el meu avi quan encara tenia cabell. Amb un cedre, bueno, amb un tractor, amb una grua, bueno, tot això era molt, molt precari, però era el que hi havia a l'època. A l'època la veritat és que anava molt bé. Bueno, doncs aquest és el meu avi, d'aquí sempre té la seva postura. Vull dir que estava aquí vigilant com carregaven. Això eren camions que anaven a Madrid, i tant aquest com aquest, això eren camions que s'anaven cap a la capital d'Espanya. I allà el meu pare hi va fer molta, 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 molta fira, molta, molta. També havíem anat a Galícia, també va ser una època molt maca, malauradament no hi ha fotos, havíem portat camèlies de 6-7 metres d'alçada. Recordo de les últimes que va venir, tenia un peu blanc, un peu rosa, un peu vermell, devia fer 7 o 8 metres.
se va anar a casa el senyor Porcioles, l'alcalde de Barcelona a l'època. I no sé com va acabar, perquè Barcelona una camèlia no és que sigui massa contenta. Però bueno, a Galícia portàvem quantitat de tragicarpus, bueno, es feia molta guerra amb tot això, amb anar a buscar plantes, amb arrencar oliveres. Jo crec que vam ser dels primers que vam arrencar oliveres. Bueno, van haver-hi bastantes coses que el meu pare tenia molt bona vista i sabia com fer-ho. A veure, què més tenim? Bueno, aquí ja l'hem... Aquesta l'hem vist i l'hem parlat. Sí, digues. No, és que em sembla que estic enrere. No, he anat endavant. No? Sí, vas enrere. Enrere fa anys que hi vaig, eh? Si anés endavant, estaria aquí. Aquesta primera foto, aquesta d'aquí, aquest és el primer catàleg que es va fer a casa. Aquí sí que els que sou de l'ofici us recordareu aquest viver. Aquest, bueno, avui en dia encara existeix, però d'una altra manera. A baix hi ha la mateixa foto, però nevat. Jo no sé, això devia ser el 62 o 65, més aviat potser el 65. I aquí estava... Bueno, són fotos molt simpàtiques per mi. Aquí es pot veure un dels tragicarpus que venia de Galícia. I això era l'època. I aquest, evidentment, era el meu pare, que li agradava molt anar amb moto. I aquí està amb la moto. Sembla que és una ossa. És una ossa. I, bueno, i com que aquella època anaven molt ben vestits, es fotia... sempre m'explicava que anava plens de diaris per dintre per no tenir fred. Bueno, aquí aquest és un dels altres catàlegs. Bueno, aquest ja el... Perdoneu, eh? Aquest era el catàleg ja que es feia, diguem, oficialment. Això eren unes iuques i fòlies variegates. Això era l'entrada del gaig de casa dels meus pares. I això va ser una cosa divertida, això no us ho vaig explicar, que les teníem just al costat del restaurant, n'hi havia moltes, i cosa rara, cosa curiosa, un dia van desaparèixer totes, van venir la nit amb un camion, se les van endur totes. Després la Benemèrita les va trobar, perquè clar, això no era fàcil. Però en aquella època, avui això no té pràcticament valor, però fa 45 anys, bueno, la iuca era imatisada. Jo no me l'havies endut, amb el que punxa, però bueno. Sí, sí, em va fotre molta gràcia, un dia van marxar totes. Aquest és el viver central. El català que hi vols també és el catàleg de Jardinova? Bueno, aquesta era la foto que va sortir a Jardinova, però era la foto del catàleg. Sí. Aquí, aquest era el viver, vull dir, aquí podeu veure els pins que recuperàvem al bosc, això són els pins que eren recuperats, i aquí hi havia la residència escolar Belllloc, que és un col·legi molt gran que es va fer a sobre el viver, molt, molt maco. Bueno, aquí tornem a estar als inicis dels inicis dels inicis. Això és el viver central, la carretera que va cap a Granollers, que encara no hi havia ni plantes aquí baix. Vull dir que això, Déu meu, viejos recuerdos. Aquí està el cotxe del meu avi, sempre aparcava aquí sota. Això a la pèrgola, i aquí aparcaven els clients VIP i la família. I aquí, bueno, els primers camions que vam tenir a la casa, amb unes grues impressionants, com podeu veure, però bueno, a l'època això era molt impressionant. Això era molt, molt divertit. Aquí més camions, i aquí més camions, i aquest petit sóc jo. Bueno, aquí estàvem també carregant un camió d'oliveres, un tràiler, sapigué cap on anava. I aquí inclús es veu un camió d'aquests del Morro Llarg, que això ha tenim molts anys. Bueno, clar, jo també tinc molts anys, vull dir, sí, sí, sí. No tenia 50 anys la foto, quasi. És que el meu avi, per sort, era molt aficionat a fer fotografies. Si no, no tindríem res d'això. I aquí, veieu, es veuen els pins que recuperàvem. La majoria venien de Sant Feliu de Guíxols. Llàstima que hi ha un dels nois de l'escola, el Pere, que tots sortien, el Pere ens ajudava molt a trobar aquests pins. Sí, sí. Bueno, era de les feines que havíem fet més a casa, vull dir, repicar arbres, se'n repicaven moltíssim. Hi havia una colla de
entre 16 i 18 persones que estaven tot l'any fent això, no feien res més, que estar bosc i fent això. Com la colla del bosc. Els índios. Ara. No, bueno, nosaltres primer teníem un encarregat, el Pere, el que deia, l'encarregat que anava sempre amb aquesta colla, que bueno, els dissabtes, en aquella època encara treballàvem dissabte, doncs el dissabte es dedicava a voltar, a buscar, ara què toca per l'any que ve, pins, o toquen alzines, o toquen sureres, o sigui, havíem voltat tot Catalunya, i Oliveres havíem anat a Borges Blanques a treure'n, o sigui que depèn una mica, es demanava el permís pertinent, o sigui, bueno, primer evidentment compraves el propietari, demanaves el permís pertinent als bueno, boscos, sí, ja no me'n recordo ni menys com es deien, que era molt perapunyetes, bueno, es feia el permís, pam, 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 es pagava un tant, ja podies anar al bosc a treure els arbres, tenies una durada d'un any per fer-ho. Ni que bueno, ja teníem, sí, ho teníem tot, inclús hi ha com una espècie d'anècdota divertida ja al final del final de Cultius Viure, que se'n va anar aquest senyor a comprar oliveres i li portaven al meu pare un paper amb els gastos, no? Pues, tant de dinar, tant de berenar, tant de benzina, tant de no sé què, i posa tant de ràdio. Hòstia, el meu pare, tu què has fotut? Però que has de comprar una ràdio, que no t'haig de pagar jo. I no, és que va posar anuncis per la ràdio perquè no trobava quin eren els propietaris i després va venir tothom, tal hora, tal puesto, ens trobem al bar per poder... I així és d'allò, bueno, l'anunci de la ràdio, això és una d'aquelles coses a vegades que dius, mira, pues funciona així. Però bueno, pues així vam tirar molts anys, va ser de les especialitats bones que vam fer a casa, de rapicabres d'aquests. Acte seguit, bueno, el meu pare va... Evidentment tenia bona visió de futur del tema de les plantes i de la jardineria. També corria molt, anava a moltes fires, anava a molts llocs. I bueno, vam ser dels precursors, que avui en dia això és el que encara està al dia. Hi ha vives a Espanya que només fan això. Que, bueno, planta, ell sempre deia una planta que pugui cabre en un cotxe. I el que has de fer és una planta que capi en un cotxe, perquè hi ha un camió, no els hi surt molt carta a la gent i hem de fer. I aquí van començar els contenidors de plàstic, que els primers contenidors els vam portar de França, els vam portar amb un senyor que vivia al costat de Cardedeu, que es deia Odena, que es dedicava a fer plàstics del sabó Camps, i aquest senyor, bueno, ens va fer els motllos, va començar a fer testos, i, bueno, i així es van començar els primers contenidors de plàstic que hi van haver-hi per aquí a la zona, a Catalunya i a Espanya. I ens dedicàvem a fer això. O sigui, planta, tots aquests xipre, aquests golcrest i aquests macrocarpaules, això era fabricat amb testos, o sigui, això no havia tocat mai a terra. O sigui, ja era planta ben bé feta a terra, sense... El que diem als jardiners és que no mami a terra. Digue, molt bona planta. Bé, aquí surten uns quants catàlegs dels que havíem anat fent, dels que anàvem fent. N'he portat alguna, si algú vol veure... Històries d'aquestes antigues, mira, un dels que surt és aquest. I, bueno, són retalls de diaris, de coses del meu pare, que sortia. Pues aquest era el catàleg i aquí estava dividit, árboles, arbustos, hoja caduca, hoja perenne, bueno, una mica el que ens havia ensenyat el senyor Panyella ho trasladàvem aquí en els catàlegs. Evidentment, vam ser una mica els precursors de fer catàlegs, perquè a l'època tampoc es feien masses catàlegs. Bueno, aquí pot veure les empreses que al final vam anar fent. Una va ser Cultius Viure, que era l'empresa mare. Després vam fer Bonsai Viure. Munta, per cert, el millor bonsai és la meva dona, perquè la vaig conèixer allà i ens vam casar. És una bona cosa. Sí, és bon bonsai. Després el meu pare va tenir una bona pensada, el que passa que ja no hi vam ser a temps. Vam fer Bambuseria Viure. Vam comprar una sèrie de bambús a França, la bambuseria de Prefrans, per fer... Bueno, tenim, encara hi ha una finca que està plena de varietats de bambús precioses, que n'hi ha que són gruixudes com un braç, que bueno, es van plantar per fer planta mare i vam començar a fer bambús. Bueno, d'això també en van vendre molts a tota Europa. Va ser una època que va funcionar molt bé el bambú. Passa que després ja les coses es van anar torçant i es van anar tot complicant.
I aquí baix, Garden Viure, bueno, va ser una empresa sucursal que es va fer perquè bueno, el tema fiscal ja era complex, es començava a complicar, venta al públic, venta al privat, venta, bueno, es va anar canviant una mica tot. I aquí tenim l'entrada del bonsai, això la recordareu vosaltres, aquesta entrada. Aquesta és l'entrada dels bonsais, que el meu pare fent veure que arreglava els bonsais, ho feia veure, eh? La meva dona riu perquè ho sap. Bueno, aquí va ser el posado de la foto, el robado. Aquí baix hi ha hi ha el catàleg, hi ha una revista que vam fer. Vam estar durant uns quants anys fent una revista en el món dels bonsais. Bueno, vam tenir un parell de bons mestres de bonsais. Bueno, vam revolucionar una mica el tema. No vam ser els primers, però vam revolucionar el tema. Jo, per sort, vaig estar a Xina, vaig estar a Japó, vaig estar a Taiwan amb el meu pare i vam estar comprant bonsais, important. Bueno, va ser una època, la veritat és que la recordo molt bé, molt maca. I va estar molt bé. Aquí estava el bambú, del bambú vam fer aquestes revistes. I, bueno. I aquesta era la família dels bambús, el pare i la mare i els dos fills. Va ser una cosa simpàtica i divertida, també dintre del món dels bambús, que també déu-n'hi-do el que vam arribar a revolucionar. El Garden també, bueno, va ser un dany col·lateral, quasi, del Garden. És una cosa que es va fer ben bé fiscalment. Obres de jardineria, nosaltres en vam fer molt poques, molt poques. El meu pare no era quasi de fer jardins, encara que en principi en havia fet algun quan va començar. Però, bueno, el Xavi i l'Alba em van demanar a veure si es havia fet alguna cosa. Algú es va fer a la residència Belllloc, que era el col·legi de la Caixa. Bueno, quan la Caixa encara feia obres benèfiques. Era un col·legi per 1.000 alumnes, fantàstic, fabulós. Avui encara existeix. Aquest va ser una de les feines que es va fer molt maca. Si, bueno, del Valdric hi ha molt maca l'església del Belllloc, allà amb la mà seva allà davant. Bueno, és que jo hi vaig estudiar després. Abans d'anar a l'escola jardinera hi vaig passar per allà, perquè clar, eren veïns, estàvem al costat. Inclús un any es van quedar sense aigua i des del viver li donàvem aigua al col·legi. I el meu pare va comprar el viver, això em havia passat, perquè era una zona que hi havia moltíssima aigua, hi ha molta aigua, és un lloc que hi ha molta, molta aigua. Això per fer un viver necessites molta aigua, si no estàs perdut. No? Això és una de les, bueno, pequeñas coses, tonteries de la vida. Això és quan el meu pare va ser alcalde de Cardedeu. Va ser alcalde... Tinc que dir l'any també. Sí, més endavant surt aquesta xuletilla. Bueno, va fer un parc i bueno, tenia coses bones l'avi, no, el meu pare. I després va fer un annex al parc, i a Cardedeu un parc que anirem al parc dels Pinetons, que té tot una mica d'història. I ell va fer un annex al Pompeu Fabra. I després, bueno, va dir, com que no tenim calés per fer el parc, pues, escolta'm, va agafar tots la gent de Cardedeu que va voler, i els va dir, per cada fill que teniu, planteu un arbre. I així farem el parc. I, bueno, i el parc està allà i es va fer. I bueno, doncs hi ha gent que diu, mira, aquelles tres catalpes són els meus tres fills, aquells, no sé, aquells cedres. Evidentment, suposo que el meu pare també ho va fer perquè li compressin plantes, suposo, però bueno, no li he preguntat mai. Això ja m'ho vaig guardar. Però bueno, es va fer un parc, la Mar de Maco, que encara existeix i que es va fer així. I que és una idea, bueno, divertida, no costa gaire i gent, potser avui en dia no tant, però abans la gent s'hi tirava més amb aquestes coses. Després també va ser el meu pare president del pantà de Cànoves i Samalús, hi ha un embassament que es va fer a la seva època, i ell va col·laborar amb la plantació de tot el que és la llera del riu, tots els arbres i totes aquestes coses, però bueno, aquí molt de passada, perquè ja això li anava una mica ample en el meu pare, ja no era cosa seva tot això. Aquí el mateix catàleg. Bueno, aquí surt a la dreta surt una llista de totes les fires que... Totes, bueno, n'hi havia moltes més. Que havíem estat, havíem participat.
Madrid, Barcelona, Gènova, València, Alemanya, València, Madrid, Saragossa, València... Bueno, el meu pare amb això sí que tirava fort i bueno, vam anar un piló de fires. Anàvem amb el Pradell, amb el Manel Pradell, suposo algú potser l'ha sentit a parlar, que a l'època era un paisatgista de lo milloret que hi havia. I bueno, van fer el seu equip en Conde, en Pradell, en Viure, i bueno, després ja ho veurem, ja sortirà, que el dia que trobi els hi portaré a l'Alba i a el Xavi, us portaré els llibres de Jardinova amb les fotos oficials i tot, perquè això sí que ho tinc, això ho tinc ara, no sé on. Després d'haver canviat de casa 10 vegades ja m'he tornat l'elo, però bueno, ara ho estic arreglant i ho portaré. Van fer Jardinova. Jo crec que Jardinova es mereix que hi ve una altra xerrada especial només de Jardinova, perquè allò va ser... Bueno, aquí van participar tots aquests senyors. Allò va ser, jo crec que la fira més gran que s'ha fet a Espanya de plantes. No, ni Iberflores ni històries. O sigui, com a jardineria, o sigui, no comercial, com a jardineria. Va ser espectacular. Jardinova va ser espectacular. Avui es fan fires comercials i abans es feien fires de fer maco. Anava un paisatgista, venia un decorador, feies un paisatge, que si la barca, que si l'avió, que si el que sigui. Aquí tens el premi, veus, IGA? IGA 73. Veus, aquí tens el... Sí, això són les palmeres de Galícia, les tinalles, bueno, que encara en corre alguna por ahí. I bueno, va ser una fira molt maca. Però això eren fires que duraven molt temps, eh? Si això eren fires que duraven normalment 6 mesos, com la... sembla que era la d'Itàlia, no sé quina altra hi havia dues fires que duraven 6 mesos i després quedava com a parc de la ciutat. L'Euroflora d'Itàlia també es fa, a Gènova, perquè la meva germana, que viu a Itàlia, la petita, em va enviar diumenge que anaven a Gènova, perquè viu a la vora Gènova, a veure l'Euroflora. O sigui que encara es fa l'Euroflora. També era de les més importants que es veien. Bueno, aquí les medalles del jefe. Sí. Bueno, aquí es veu la medalla que li van posar al meu pare al Pujol, del mèrit agrícola. De l'agricultura catalana, que sí. A Catalunya es diu així. Però del mèrit agrícola és la... Aquí tenim el Llibori, en Pau Descansi. El meu pare, aquesta senyora no sé qui és, això és el llibre d'honor que jo crec que el tinc jo, crec. Aquí vull dir que un cop el Conte, no sé si el Llibori o el Lluís... En Llibori, en Lluís sortia molt poc, no surta cap foto. El Llibori, que ens va venir a veure a l'escola. El Llibori. I ell em va dir que el tenia ell, el llibre d'honor, no? Aquest llibre... Sí, bueno, clar. No sé si em va dir que el tenia ell o que sabia qui el tenia i el podia aconseguir, no? T'ho dic perquè... Bueno, si surt el fem arribar. El que passa és que no s'hauria de perdre. Ja. Yeah. Això és important. Yeah. Però clar, és que després d'aquestes, perdona, aquestes exposicions no va haver-hi cap mena d'ajuda. Vull dir, es va quedar tot. Jo sé que a Can Viure es van quedar una sèrie de papers, una sèrie de... Clar, que l'Alba em va fer arribar un catàleg, unes fotos, catàlegs, van anar quedant una sèrie de coses, però clar, tema privat, o sigui, això tenia que haver hagut un recolzament, dic jo, no sé, per poder guardar aquestes coses. Això és història, això és història pura i dura. I aquí hi havia un sopar, aquí el senyor Penya i en Pau Descansi, la seva dona. Aquest senyor jo no me'n recordo qui és, el conec. Jo no ho sé. No és el Sabater, no? No, no. Aquest senyor sí, aquest era advocat. La meva mare, el meu pare i la dona del Jaume Mitjans. No, això era algun... En feien molts, de folclores d'aquests, de dinars i berenars i sopars. Els anava a la marxa, eh? Això sí, els agradava. I ben fet que feien, perquè feien amb molt ambient. I aquí, perdó, aquí baix surt una altra vegada el meu pare i la meva mare, el senyor Penyella i en Llibori. O sigui, en Llibori surt a totes les fotos. El Lluís... No. Era el vicepresident de Jardinova. A veure, el Lluís era el pancaire de Can Conde i el Llibori era relacions públiques, se li donava molt bé. I el Jordi era el que estava aquí a Horta. Em sembla que és l'únic que queda viu, el Jordi. El Jordi va ser el
Això era el que escrivia el meu pare quan s'avorria en el despatx. Escrivia una mica... Para más detalles, en aquel entonces, jardinero mayor de la Villa de Madrid. Li vaig dir que ens ho llegis, tu has preparat de llegir-ho? De l'Ortiz, sí. El senyor Jami de Terrassa y otros que no recuerdo. Los cepellones se hacían con enea, amb la boga, y todo el trabajo era manual. És que el meu pare quan escrivia així, Estela. La cosa fue creciendo y empezamos a formar, a ampliar la zona del vivero. Arrendamos el terreno contiguo a una tal señora Elena Buxeda. Al cabo de unos años ya pudimos comprárselo y ya reunimos casi 2 hectáreas de cultivos. Don Ramón Ortiz, que era el jardiner de Madrid, hombre muy inteligente, inició la plantación de madroños en Madrid, la Villa del Oso y el Madroño, y por encargo y nos encargó la tarea a nosotros. Cada año de los bosques de la muntanya de baix. És que a veure, això... Sí, és que això ho escrivia el meu pare i ho deixava allò que tenien abans de pell en els despatxos i ho posava dintre. Que, evidentment, quan el viver se'n va anar a Norris, allà salve-se qui en pueda, no? I vaig salvar el que vaig poder salvar, com aquestes medalles o aquestes coses que em foten gràcia. I no sé, no n'hi ha més, jo no en tinc més, la veritat. Però és divertit perquè està escrit d'ell de puny i lletra i és... Part de la història de la jardineria del país. Aquí parla de l'Elias, de l'Ortiz. Bé, aquí explico una mica tot el que hem estat explicant. Empresari de jardineria, dirigir el viver, president d'horticultors, pam, pam. Va ser l'últim alcalde de l'època franquista, de l'any 74, el van nomenar a dedo. Durant aquests anys porta a terme l'obertura de carrers, millors urbanístiques. Això és una mica la història de l'alcalde, del que va fer l'alcalde de Cardedeu, que va ser una època, també era una època brillant, era una època per fer coses. Els pobles creixien i es podien fer moltes coses, no hi havia tantes tonteries com ara. Ni hi havia crèdits, ni hi havia històries. Tanto tienes, tanto haces. Aquí està, en aquesta foto, està el meu pare quan el van nomenar d'alcalde. Aquest era l'alcalde de Granollers, senyor Mas, Intermas, una empresa molt, molt coneguda de la zona que feia plàstics. I aquí està amb el senyor Samarang, aquí va ser l'inauguració de la Casa de Cultura de Cardedeu. El jefe i el senyor Samarang, la Casa de Cultura encara existeix i encara hi és. Aquí, el meu pare... Això és quan es va signar el pantà de Cànoves i Samalús. Sí, això és el despatx del Terradellas, que llavors estava de president de la Diputació. I per això va... Sí, sí, però bueno, això sí. Sí, però jo sé que el meu pare tot això ho va remenar des de Madrid. No, la Generalitat després es va apuntar al carro, però ho va remenar de Madrid, tot això. Que jo sé que hi era. Aquí és la inauguració, que ja hi havia en Pujol, amb una mica més de cabell. El meu pare, la meva germana, aquesta és la que està a Itàlia, la meva mare. Això és la inauguració de l'embassament, que sort n'hi ha aquella zona que poden regar, si no avui estaria tot molt sec. Aquí eren tots els alcaldes de l'època. Aquí tot. Des de l'Ogu era alt, era el més alt de tots. Aquest és el senyor Viader, perquè no els coneixeu, aquest va ser el que va fabricar, el primer que van fabricar el cacaulat. La granja Viader de Cardedeu és on va néixer el cacaulat. El metge del poble, que sempre sortia a la foto, i la comadrona, que és la que ens va fer néixer tots. Ja se la veu, és una peça important, la senyora Juanita. Bé, eren fotos de l'època, tot. Aquí surt a Jardinova, això són papers que ha anat recollint el Xavi i l'Alba. Aquesta crec jo que va ser la primera, no, va ser la segona aquesta. Aquesta va ser la segona. No, aquesta és la primera. Aquesta és la primera que no es troba a la portada. Molt dibuix?
75. Aquest és el primer, del 20 al 29 del 75. Sí, sí. Ja, aquesta, la Mari Sant Pere. Va, això era quan el meu pare era alcalde, doncs, bueno, els portaven a casa a menjar a la festa major. La meva mare, la meva germana plorant, la gran, la Mari Sant Pere i en Josep Maria amb corbata. De les poques que estic amb corbata. Pum. Molt bé, senyors. No, no en tinc cap. Les tinc aquí. M'ho deia la meva dona. Sí. Bueno, a veure, l'època era l'època... Lluís, ja tens engegat el micro o no? Preta, és que si no, no queda gravat. Aquí dins. Aquí dins. Ara. Sí, era... De... Sí. No lo sabemos. Era un hivernacle... Un hivernacle notable. Sí, l'hivernacle... Sí, no, no, van anar en Panyella, em sembla, en Panyella, a París, amb la Xerole Cuf, a comprar les orquídees, que després hi va anar un company nostre a treballar, el de Guerre, l'Enrique, va estar fent unes pràctiques. I, bueno, i tenia al costat de casa, hi havia un hivernacle amb orquídees només per disfrute personal. A sota era tot aigua, o sigui, a sota hi havia tota l'aigua de la pluja de la casa, hi havia les orquídees i les regalàvem a Cardedeu. Les núvies, hi ha moltes núvies que se'n recorden de les orquídees de casa del senyor Jaume, perquè clar, que fots de tot allò, quan has posat dos rams a casa se t'han acabat, i allà hi havia doncs, com 2.000 orquídees. Sí. I una altra cosa, una altra cosa que el recordo doncs, de la teva família era, si no vaig errat, la imatge de la portada, de la imatge de la portada del primer llibre, de nomenclatura de l'any 70, que era un estanyol amb uns tracicarpos i una gespa, em sembla que era casa, el jardí de casa teva de Cardedeu. No era un estanyol, no era la piscina que ens banyàvem tots. O la piscina. Però recordo, la imatge era parcial i el jardí havia estat dos o tres vegades. Va ser el primer llibre que va fer en Panyella nomenclatura. La foto era a casa teva. Sí, aquella era els tracicarpos de Galícia, sí, allò era a casa. Sí. Encara existeix, eh? Ah, que bé. I perquè ma germana viu al costat, sí. La casa es va vendre, però encara quan vaig a veure ma germana veig el jardí els xiscarpos i la piscina i la pèrgola i tota la història. Clar, encara hi és tot. Bona, bona. Sí, sí. Sí. Ho disfrutem. Sí, sí. Què me dius? Podes dir-ho en veu alta? És que no sé si ho tenia pare. Un moment, que no saps si fotrà el rem. És que hi ha una anècdota. Espera, que és la dona, eh? Si no, em pego. No, és una història que contava. No, són històries que explicava el meu pare d'una fira que van anar, que hi havia una varietat de camèlia que no la coneixia ningú, que la volien tenir aquí, i van demanar els queixos, els van dir que no, i van dir, bueno, doncs una flor, i li van donar una flor, i amb aquella flor, amb el trosset de que hi havia de fusta, van fer els queixos i van d'allò. Són històries que a vegades explicava el meu pare, que jo, la veritat, no me'l recordo. Les dones tenen més memòria. Una altra anècdota que vincula amb l'escola, la família Viure vincula amb l'escola, no només doncs, tot el que has explicat, sinó que també era molt esperada la visita que feia el senyor Panyella amb el curs d'afeccionats als vostres vivers. I a casa, al jardí de casa, senyor. Ja me'n recordo, ja. Era una cosa molt esperada per l'alumnat de la secció d'aficionats. Sí. I si venien totes les senyores allà a veure el jardí. I algun senyor. Sí, pocs, eh? Pocs. Moltes senyores amb pinfollades de l'època, era sí, tot sí. Divertit. Sí, noi. Digues, perdona, Jordi. Eh? Que hi ha l'escola, sí, també, però que amb l'escola, quan tu vas estudiar, si anava els divendres, però... Tinc de més antics, encara. La visita... que va tenir més continuïtat era la del curs d'aficionats. Aquesta era com un fixe cada mes de maig. Digues, Paul. Jo volia fer una pregunta, perquè per un cantó doncs,
dèieu que una part de la producció que comercialitzàveu la traieu del bosc, no? Uh-huh. Una altra part hauria venir de fora, vivers. No? Venia... No, no, venia del viver. Del viver. Del viver nostre. Comprava molt poc a la pura. La pregunta era, veu introduir algunes espècies a Espanya? Moltes. Jo vaig fer anar a l'escola un dels llibres que ens fèiem fer, recordant, vaig fer un llibre de les varietats que vam introduir a casa. Que havíem introduït. Important, almenys les més importants, de cara a la biografia, sí. Poder-ho publicar, això. Només que es pot dir una anècdota. Engegueu-se el micro. Si és bona, dic, sí, Toni, dic, si no, no. No, mai tant. No, dic, mira que el senyor Panyella, jo, cap dels que estem aquí, no ha conegut ningú que de nomenclatura en sapigués més que el senyor Panyella. Però jo recordo les classes de nomenclatura on es tocaven coníferes i el senyor Panyella moltes vegades li deia a en Josep Maria, això... Què és? Un conforta no sé què? O perquè, dels cactus. Perquè aquelles coníferes n'hi han sortit de casa seu. És que amb coníferes, ara ho deia ella, si va introduir espècies, varietats, les, avui ja han quedat obsoletes les que ells van arribar a introduir. Sí, cada any fem una volta per França i Holanda, amb el meu pare, i compràvem, bueno, pues, coses, sí, planter, o el que trobàvem, i al meu pare li agradava molt introduir coses, vinga, veig, la Bonibus al president Gautier, aquest me'n recordo perfectament que el vam portar nosaltres, la cuba crotonifòlia, pues, també, hi havia coses que, si anaven bé, les fèiem tirar endavant, teníem un camp, que era el camp de planta mare, i allà plantàvem 10 de cada, a veure què passava, si anaven bé, pues, fèiem esqueixo, si no, passi-ho bé. Més te diré, i encara la setmana passada recordo que amb tu em sembla que ho vam comentar. Sí. A casa passava un venedor, sí, de la casa Minier. Arcelin. El senyor Arcelin. Daniel Arcelin. I recordo que, bueno, ens venia amb el catàleg a vendre el planter, no? I ens assenyalava, sí, aquesta varietat va bé... aquí perquè el senyor Viure ja la té tastada i funciona. I això encara t'ho vaig comentar. Bueno, d'Itàlia, jo crec que vam ser dels primers a anar a comprar a Itàlia. Jo crec que vam ser dels primers que vam importar magnòlies de 6-7 metres, aquestes perfectes, tot allò. Em sembla que vam portar 3 la primera vegada, o 4, perquè vam dir, ui, mare Déu, això costarà de vendre. I no, no. I vam anar a Pàdua, una fira que es fa, encara es fa, em sembla, la fira de Pàdua. Vam anar a Pàdua, de Pàdua vam anar a Pistoia, i bueno, a Pistoia vam conèixer els Tessi, i ens vam quedar amb els Tessi, i vam fer molta fira, molta fira, molta fira. Passa que els italians són bastant gitanos, en vez de, sí, sí, tu tens l'exclusiva, però pues van a vendre al veí, no? I a l'altre, a la dreta. I tot això es va anar canviant, no? Però que sí, que al meu pare això li agradava molt, d'introduir coses. Compràvem no massa, compràvem a Pamplona, compràvem els fruiters de Tarragona, compràvem el que era arbre, ho compràvem a Celrà, amb els Paraire, tota aquella gent, però la resta era quasi bé tot de casa. I quan vam acabar l'escola, evidentment, va entrar Sàvia Nova, jo em vaig dedicar a tot el tema que era multiplicació, vam fer un hivernacle, i la veritat és que vam fer moltíssimes plantes, moltíssimes, fèiem moltíssims esqueixos i va arribar un moment que tot el que teníem era pràcticament nostre, a excepció d'alguna cosa nova. Però vam arribar a empaltar, vam estar a Itàlia, vam aprendre a empaltar, bueno, no, doncs vam bellugar a l'època, però després tot es va tergiversar. Fèieu el conreu en contenidor o més a terra i després... No, primer es feia terra i contenidor, clar, és per veure... Nosaltres havíem arribat a tenir 100 hectàrees, però clar, per fer contenidor necessites molta hectàrees si fas molta producció. A veure, avui en dia ha canviat tot molt, hi ha molt més adobs, hi ha molt més històries, molt més... El meu pare tenia un clar defecte, dintre que, com tots tenim defectes, que ell va dedicar a fer el viver a Cardedeu. Després, el que deia en Josep, no va voler escoltar els altres el viver, no l'has de fer un tets ni un t'has nascut, el viver l'has de fer un et vagi bé. Jo crec que per les plantes que fèiem podíem haver agafat un viver
per dir un posto Sant Celoni, buscar una finca de 25 hectàrees plana, no fer les bestieses que va fer el meu pare, perquè al final de tot eren finques que eren així, es tenien que fer març, allò costava el que no estava escrit. Però ell, geni de figura. Papa, jo crec que, mira, aquests de França se n'han anat a Portugal a fer un viver. Deixa'ls, estan bojos aquests. Bueno, tot ha anat canviant i tot d'allò. No és per treure-li mèrit, eh? O sigui, sí, hi va haver una transició que jo diria que no la va portar bé. No la va portar bé per això, perquè t'has d'adaptar a lo del dia a dia. No pots estar cultivant avui el mateix que fa 50 anys. Tot ha canviat, té unes diferències amb uns marges de preus, amb unes coses brutals. Nosaltres teníem tots els treballadors a la rama general, pagàvem una fortuna, teníem 50 treballadors, pagàvem fortunes d'assegurances. Avui en dia tots els vivers, i abans tots eren agraris, pagaven molt menys, els nostres costos eren molt més cars que la resta. Jo me'n recordo que eren 2,5 milions de pesseta, 3 milions a final de mes, fa 25-27 anys, eren molts calés això. I clar, tot va ajudant, papa, si no fem jardins per què? Bueno, deixo, no, ja anirem arreglant. Són coses una darrere l'altra. Bueno, són coses de la vida. Quants treballadors vau arribar? 50. Allà vam parar la canya. I de jardins, te'n recordes alguna altra? No, col·laborava molt el meu pare. Amb qui? Col·laborava, com es diu aquell arquitecte que teniu? A la pàgina de Jardins i Jardiners. El senyor... Casamor. Mare? Casamor. No, Casamor no. No, que havia fet molts jardins per la Garriga, per l'Ametlla. Ell curava... El Mirambell. Amb el senyor Mirambell. Però que, és que estem parlant de coses que jo he de tenir 5 o 6 anys, eh? I que se me'n va una mica de la mà, això. Però bueno, jo el senyor Mirambell havia sentit a parlar molt i molt bé a casa. El meu pare se l'apreciava molt. I feia més que res col·laboracions. Amb ell el tema de la jardineria no li motivava. La veritat és que no, a excepció del col·legi que vam fer, perquè era veí de casa, la resta, molt poca cosa, molt poca. Col·laborava molt amb el Pradell, col·laborava amb la Fira, els estants, aquestes coses, però la de l'Aida i tota aquesta gent. A part que jo em dedicava més al tema de cultiu que no al tema comercial, això ho portava el meu germà. I és un... tampoc conec massa noms. I veníeu als ajuntaments que ens has dit i després a particulars. Sí, sí, sí. Hi havia tres camions de l'empresa, més els que es llogaven, i bueno, no, funcionava bé, vull dir, teníem un equip de ventes molt maco. I, sí, saps què passa? Que aquella època, que això era un avantatge enorme, et venien a comprar, tu no sorties a vendre. Sortir a vendre era com dir, oh, mare de Déu, aquest desgraciat, on te va? O sigui, aquella època et venien a comprar la gent. Després, quan vam arribar al final de l'empresa, ja teníem dos comercials que sortien, i era una altra història, però... No ho vam encaixar bé aquest tema. Nosaltres ens venien a comprar, bueno, doncs venia gent a comprar, li venies, li servies, venia al Montagut, vinga, dos pins, tres oliveres, quatre magnòlies, pum, a les 7 del matí, tal, doncs, pam, pim, pum, això, perfecte. Ha canviat molt, tot això ha canviat molt. Avui en dia tot això... Però perquè es va partir de que no hi havia pràcticament res. Sí. Llavors va ser un moment d'un boom. Sí, sí. I no es produïen els serveis. Aquí està el tema, que la sua potència va ser pioner. Sí, tenia bona vista, amb els bambús va tenir bona vista, amb els bonsais va tenir bona vista, no, tenia bona visió del futur. El que el canvi... Però amb tot, perdona, sí. Però, i és que si ho dic tampoc, no, si no ho dic rebentaria. No, és veritat, el teu pare... Pues, vaig tenir una relació pues, que poc més o menys qualsevol de nosaltres que estem aquí i vam tenir-hi. Ara sempre va ser una persona, i tu has parlat poc de la persona, una persona amb el tracte exquisita. Vull dir, tot un senyor. I no només això, sinó que malgrat tot
tota la trajectòria de casa teu, vull dir, va ser un home que va portar amb molta dignitat l'empresa i l'ofici. Tu dius, bueno, no va saber poder fer la transició, això. No ho sé, a veure, a ell li va tocar viure aquesta època. Sí, sí, això està clar. Nosaltres no ho sabem. Ara sí que una persona íntegra, almenys des de la meva òptica i el poc el vaig tractar, un senyor de cap a peus i íntegre i vull dir... No, no, però això ho podeu dir més vosaltres que jo, perquè clar, bueno, jo parlo del punt doncs de vista del meu pare. Doncs, no, però és veritat. Jo el recordo amb el pijama, fotent conya, jo el recordo més així, entens, clar, és... No, i ho dic i no només per ja dic per sense abonar-te ni molt menys. No, ja ens coneixem. Sí, home. Però ja no sí cal. Sí que et puc explicar anècdotes que són de senyor, de verdader senyor. Quan un dia em vaig trobar amb uns que feien safareig, i jo en aquell moment passava per allà i parlaven de casa vostra. I jo em vaig donar a conèixer i em vaig donar a conèixer que amb tu hi havia una amistat i cap em va dir res, bueno, i ja estan en el decliu de la teva empresa, cap em va dir res, i estava fent safareig de casa teu, res malament de casa teu, tot el contrari. M'han dit, diu, nosaltres hem cobrat fins a l'últim duro. I el senyor Viure va dir, mira, els bancs ja trobaran la seva via per cobrar, però ja, vosaltres heu estat donant... Ja la van trobar, ja. Sí, senyor. I això diu molt d'una persona. Vull dir, Bueno, ara et diré el que vas dir al meu pare. Quan sortim et donaré la caixa de puros. No, ja saps que no fumo. Però no, és veritat, el teu pare era un senyor sí, no, de cap a peus. Se li donava molt bé, sí. No. Li agradava molt... Li agradava l'ofici, però a part era una bona persona. Sí, que és lògic, no? Ell tenia els seus càrrecs i el seu... Bueno, i va arribar allà on va arribar, probablement per el que el va catapultar a l'ofici i li agradava. No, que sí. I això el feia poder una mica distant, però això no feia mala persona. No. Per això, no, m'he de referir que va ser un home digne de la seva ofici del principi final, vull dir. No, perquè li agradaven molt les plantes, jo me'n recordo quan estàvem amb el viver dels bonsais, doncs quan arribava el dematí, el primer que feia des de l'entrada fins a la botiga, anava buscant tots els bonsais, a veure si estaven ben regats, si estaven tots ben podats, si no sé què. Hi havia una herbeta petitona, ni que estigués a terra o estigués en bonsai, una planta, no li costava res de... Sempre estava molt pendent de si estava tot abonat, si estava... O sigui, per mi era una persona que sempre m'estava explicant històries del món de les plantes, de l'època de los griegos, dels romanos, coses de... Històries que a mi m'agradaven molt, no? Però sí que és veritat que era un home que jo veia que vivia en el món de la planta. Perquè sempre, és que sempre el veig, la imatge del dematí, anava durant la volteta i si hi havia algú que estava sec, ja me'l deixava així, com dient. O sigui, no em deia, aquest està sec, però jo ja ho sabia i anava fent i clar, jo després donava la volta i veia, vale, ostres, aquest se m'ha escapat, tal, tal. Però molt sutil, no? I es preocupava molt que estigués tot molt bé, que estigués tot perfecte, el tracte amb la gent, no sé, era una persona molt recta, perquè era molt recta, tenia un caràcter així, però el que era el món de la planta és quan es relaxava. Parlar de política o de la família, tot això no, però quan parlava del món de les plantes, es relaxava i podies preguntar, i sempre en els nets, sempre els hi explicava, doncs aquesta flor, no sé què, si aquesta flor li fas això, fa allò del rellotge, que li encantava. Doncs aquesta veu, si la toques, es tanca, perquè, bueno,
o s'inventava les històries i... però que era el món de les plantes, era les velles, com era el seu món, era el seu món. Bueno, i la Josep Maria igual, eh? Era el seu món. Així com el meu cunyat, doncs, és, diguéssim, la part és comercial, Josep Maria és com el seu pare, no? O sigui, anem per qualsevol carrer o qualsevol lloc, diu, bueno, si alguna vegada em perdo, ja sé on t'estic, perquè aquestes plantes... Sí, ens perdem per la ruta. Això ens passa a tots, eh? Això ens passa a tots. La tercera que tal per la dreta. Doncs el seu pare era igual. O sigui, era... Sí, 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 es guiava per les plantes i era una passada. A mi sobretot jo me'n recordo molt les històries que m'explicava la... que es veia la Maria de Lava era... i el fill ha sortit igual, eh? O sigui... Bueno, vivia, ho vivim. És un ofici maco, és un ofici maco. Sí, sí, sí. I escolta, es parla... de la teva mare, quina relació tenia amb l'empresa, per dir-ho bé? Era la senyora viure i estava a casa i cuidava els fills, o com la teva tenia dona cinc, estava... En tenia cinc, eh? Sí. També era l'àteu, allò. No, no, la mare, a veure, eren veïns, es van conèixer, tant una porta a l'altra porta, passava al carrer, com que no hi havia cotxes, pim-pam, es veien... Es van conèixer, es van casar i poco más, però la meva mare dintre de les plantes mai. Va estar al despatx una temporada com per compromís i va veure que no anaven bé. No, no, era... jo abans de conèixer jo no tenia res de plantes, vull dir, els geranis que tenia la meva mare a la Terrassa i Punto Pelota. I jo quan vaig començar a treballar amb ells, que eren bonsais, noms que jo no havia escoltat en mi vida, uns noms raríssims, i d'ahir, doncs, pues, bueno, he estat amb els bonsais, he fet esqueixos de les eures, bueno, sempre he estat amb les plantetes, però que jo he après molt d'ell, perquè és que és no, o sigui, allò que anés per tant per un carrer, dius, hòstia, aquesta planta, hem viscut 10 anys al Marroc, hem vist plantes brutales, o sigui, una, les, com se llama esta? Un convilla, les hibiscus... i anava fent fotos, plantes que allà estan farts de veure, per exemple, els plataners, no, els cocos, sí. Que hi ha cocos per tot arreu. Cocos, tralitzes, hibiscus. I clar, ell sobretot anava flipant, però com no valora aquesta gent, aquestes plantes, ho porta la sang. Bueno. Ens agrada. Josep Maria, una pregunta en relació al que estava comentant ara de quan va haver el final de l'empresa, que al cap de poc temps el pare es va morir. Ell com va viure aquests últims anys? Bueno, per sort se'n va despreocupar molt. Mentalment va desconnectar. Ell tenia una diabetis galopante, molt galopante, que la va agafar, em sembla que eren els 37 anys o una cosa així. I quan va arribar al final de la història es va relaxar amb els fills, va dir, estic aquí a Llegao, ocupeu-vos amb vosaltres, agafeu la pala i enterreu l'empresa. I ella se'n va despreocupar, la veritat, millor per ella, perquè després de que has viscut i ho has pujat i ho has patit tot, la veritat és que era un tema molt dur. Es va quedar molt plof, no?, que diuen, plof completament. I la veritat és que vam aguantar la casa, diguem la casa pairal, no, la casa seva, la vam aguantar com vam poder, perquè no, per no veure's al carrer, però bueno, tres mesos abans de morir l'operaven i li tallaven les dues cames, tenia les cames engranades amb la diabetis. Per tant, jo que sóc cristià, doncs, tant de bé li va fer Déu emportar-se'l perquè ja era... A més que, si has viscut tot això, arriba aquí, cuidado, és dur, és dur. Si jo ho he aguantat perquè tinc un caràcter, i m'agrada molt riure, i foto molta conya, però puc dir que el meu germà doncs, es medica encara des de la patacada. I, bueno, costa d'anar amb un BMW, anar amb un dos cavalls, costa. Anar amb un dos cavalls amb un BMW, no, però al revés sí que costa. Pel pare, la veritat, ho va passar bé, la mare en su línia, vull dir bé, es va vendre la casa, van amb un pis a Cardedeu, ara està en un asilo perquè pobreta ha perdut el cap, però bé, ho va portar bé, la veritat. Com que ella no va viure el negoci, era una dona
d'aquella època, però d'aquella època. Mai va arribar a ser d'aquesta. Ma mare no li... un mòbil, això què és? I el Canal Plus, això què és? Per dir-te coses, ma mare és una dona d'aquella època. I ella està. I ara està a la seva època, evidentment. Però bé, gràcies a Déu, està viva. En qualsevol cas, moltes gràcies. Ara, moltes gràcies a vosaltres. Ara tancaríem la tertúlia. Sí. Molt amables. Ja has vist que això s'ha gravat. A partir d'aquí ho estudiarem perquè, entre altres coses, volem escriure la biografia del teu pare. Uh-huh. Tornarem a contactar amb tu. Ja, home, com vulgueu. I segurament, si algú de vosaltres que heu vingut avui i tu mateix, si voleu formar part del grup de Jardins i Jardies, com us ha dit la Maria Alba. Perfecte, seria... que la jefa. No. El jefe... És... contacteu amb la Maria Alba. El jefe és aquest senyor, però... això... Bueno, potser és el jefe encobert. La jefa. Jardins i Jardiners és una filial de... Ai, perdó, és un grup de treball d'una filial de l'Institut d'Estudis Catalans, que és la Institució Catalana d'Estudis Agraris, que no sé si algú de vosaltres ho sou. No. Per tant, per integrar en aquest grup, primer tens de ser soci de l'Institució Catalana d'Estudis Agraris. Però... No, no és qüestió de preu avui, és qüestió de temps, quasi. No, no, però, bueno, però, a veure, què fem nosaltres com a grup? Pues intentem recuperar la memòria dels jardins, de jardiners i tot el relacionat amb la jardineria i l'horticultura ornamental. En aquest cas, recuperar la memòria d'una persona que va ser molt important en el desenvolupament de l'horticultura ornamental, en concret de la part dels arbres, no? I, però bueno, treballem, bueno, fem biografies de diferents... No, no, feu molt bona feina, la veritat és que... A veure, una mica, perquè, bueno, ja... Per no oblidar-ho. Història de l'art com els altres, però o sigui, el que sí és cert és que si no es treballa això es perd, no? Es perd. Aleshores, bueno, és una mica de feina d'anar recuperant coses, es penja una web per tenir-ho com un repositori, no? De que allò es podrà consultar i a més queda, diguem, salvaguardat de que no es perd. I, bueno, No, ho feu molt bé, la sí, veritat. Sí, sí, sí. I no només jardiners del segle XX, també estem en jardiners del XIX. Uh-huh. Exacte. A Catalunya no hi havia cap de jardiner, no? N'hi havia molts. Com a... N'hi havia, però no són coneguts. No són tan coneguts. Vull dir que estem mica en mica, no? No, la pàgina, se li ha de donar una mica de... Sí, bueno, mica... aquest és el cavall de batalla, perquè sento, depenent d'aquesta institució ja. No tenim llibertat per fer el que voldríem. A veure, jo sí. L'he llegit, evidentment. A més, ara ja tenim un altre que encara no està obert. Me l'he llegit de pe a pa i, per exemple, el Panyella, pobre, trobo que pel que ha sigut a la jardineria té una pàgina, per dir-te un número. Entens? El Pepito Batlle... Sí. No, perquè ja, com que hi ha un llibre... Quan clar, però llibre, ja he vist la web. La informació és molt més gran. Hi ha un link. Sí que m'exageré perquè el Pepito el vaig conèixer molt. Tot i així se recomanen que els escrits que es pengen a internet siguin curts. No, però que tu saps, hi ha molta gent dintre el món de la jardineria. Oh, i tant. El Pradell, els Pradell, els... Sí. Els convidem a que ens ajudeu a l'escriure. Bueno, si podem, escolta'm, per què no? Una cosa, jo pensava que a la millor vindria en Pradell, no sé qui va dir...